Són els treballs de millora que s'estan fent a la urbanització Monte Colorado, un dels nuclis residencials més antics del municipi. L'Ajuntament executa així treballs de renovació de les voreres més deteriorades d'esta part del poble. De moment, les obres s'estan fent al carrer 35, on s'estan canviant els 500 metres de voreres. En total, a l'urbanització hi ha prevista la renovació d'uns 2.000 metres quadrats. Es faran gràcies a un programa de la Diputació de València per millorar la mobilitat i l'accessibilitat en el terme municipal. L'ajuda és de 200.000 euros i es destina íntegrament a aquesta urbanització. Hem començat per Monte Colorado, perquè és una de les urbanitzacions, de les primeres urbanitzacions que tenim en el municipi. Té molts metres d'acera i, bueno, al ser la més antiga, pues, necessita més manteniment. I això era la idea. Tindre més diners per a la mà d'obra i, sobretot, anar solventant per ordre de prioritats. Per supost, comencem a Monte Colorado, aunque també se faran en altres urbanitzacions i també en parts del casc urbà que és necessari. L'Ajuntament ha destinat la subvenció a fer voreres, donat que és una obra en la qual es gasten pocs diners en maquinària i material i la majoria es destinen a la contractació de personal. En el moment que decidirem totes les subvencions destinar-les a generar empleo, un poquet a l'ajuda a les famílies que ho estan passant mal, tindrem que pensar quin tipus d'obres seran aquelles que ens donava més marge per a contratar més personal. I també que siguera una obra, pues, que se poguera començar i acabar, que no siguin gran obres, que el canvi de les persones pues, fera que se trencara un poc quina era la idea de l'obra. Entonces decidirem fer les obres de voreres, que és una obra relativament senzilla i sobretot que la part que se destina material és menor i per tant permetis contractar més persones. 12 persones es contractaran cada mes per a aquesta obra. Està previst que en el temps que duren passen per ací uns 70 treballadors entre peons i oficials. Es fa a través de la borsa de treball que el mes d'agost obria l'Ajuntament amb el nom Impulsa Ocupació. Atén principalment a criteris socials com el temps que es porta a l'atur, persones a càrrec o ingressos familiars.